de cançons religioses ens ho recordaven cada dia d'escola. Déu era present en tot el que fèiem a l'escola. Franco i la pàtria. Si t'equivocaves, bufetada, o estirada amb elles, o amb poc. Tot es basava en premis i càstigs. No, no puc negar que a vegades passés por. A partir de l'any 1941, a Catalunya s'enceten iniciatives privades d'escoles més democràtiques, basades en la tradició escolar catalana i el moviment catòlic catalanista. Un oasi insòlit al bell mig de la repressió franquista. Jo vaig anar allà. Estudiava en català. Quan arribaven els inspectors, tots amagàvem els llibres i penjàvem la creu i el retrat de Franco. La immensa majoria de nens i nenes a Catalunya, però, cursaven els seus estudis a escoles religioses, públiques o en acadèmies humils de barri. Jo vaig començar l'escola l'any 1957. Les meves germanes anaven a la femenina i jo a la masculina. A la meva família els hi van recomanar que jo no estudiés el batxillerat. Ens educaven per ser les millors esposes, però potenciar la nostra capacitat intel·lectual no entrava en els seus plans. Sempre, tots a l'hora, a recitar la taula de multiplicar. Tot era memoritzar. Encara ho tinc gravat a fons. I els rius, i les capitals. Los cabos más importantes de España son el de Machichaco en Vizcaya, el de Ajo en Santander, el de Peñas en Asturias. L'enciclopèdia Álvarez era com la bíblia escolar dels nens durant l'època franquista. I a l'institut, la classe de formació de l'espíritu nacional. Se llama Guerra de Liberación. La que inició el generalísimo Franco el 18 de julio de 1936 para liberar a España de sus enemigos y hacerla una grande y libre. El moviment de renovació pedagògica segueix creixent al llarg dels 60. L'any 1970, amb la implantació de l'EGB, comença una tímida apertura cap a la coeducació. Tot i així, la repressió del règim franquista continua estant present a l'escola. L'any 1975, però... Españoles, Franco ha muerto. És a partir de l'arribada de la democràcia quan a les aules arriben nous aires de llibertat. Les escoles tornen a omplir-se de color. El que joven de edad comprendida entre los 6 y los 12 años va alcanzando nuevas metas que contribuyen a su formación psíquica y física. El tiempo dedicado al trabajo y a la creatividad se compagina con el tiempo de fiesta y de diversión, que no es más que otra vertiente importante para la formación del individuo. Tenim un passat en comú. El
els d'una dictadura brutal i unes escoles d'adoctrinament. Tot i així, volíem aprendre. I alguns mestres ens van cuidar. Ens van cuidar molt. Això sí, d'aquella fe cristiana i patriòtica no m'ha quedat res de res. Però hi ha coses que em marquen per sempre. Com ho deien? La lletra constant de lletra.